Amb lo bé que estaven! Sí! Ahora que vean, tiran, tiran. Molt bé, molt bé! I que van segons. Ja primer. Va, sortim d'aquí, molt bé, va! Vinga, va! Primers empatats amb els... Ells no, aquests d'aquí, ells no. Sí, aquells estronges van anar a la part. Vinga, obreria! Van a la part. Han de fer 4 junts. 3 junts. Va, obreria, va! Torna. Ara porten un quart. Aquí volem dir. Crec que van primers. Vinga, obreria! Va, nois! Ara. Vinga, va! Ara aquí. Primers. Vinga, nois! Mira, jo te veig a l'aigua. Jo. T'hi veig, Vigila. Tu pare que vols fotre la bronca. Te viene el agua, te veo mojado y te sale de tu parte. Va, nois! Gira. Va, gireu ja. Molt bé. Va, sortim d'aquí! Va! Els carbasses aquells... Sònia, positiva! Sí, però aquests carbasses... Que s'està gravant tot, positiva! També, no som mancos, tenim rivals! Va! Vinga! Guanyareu, ja veuràs. Obreria, va! Això és molt molt! Vinga, va! Va, obreria! Vinga, va! Van primers, No, sí? Sí. Vols dir? Ara ho veuré. Sí. De poc, Res. Ja hauríem de fer una bona... A l'últim gir, o no ara? Farem aquí. No, van. Res. Recupera. Si porten un metre. Vinga, obreria! Vinga, bé! Ara recuperem. Sí, ara. Vinga, va! Vinga, va! Molt bé. Vinga, va, gireu ja! Ja! Últim llarg! I va! Obreria, sortim d'aquí! Ja vinga, va! Las granates de la calle 1! Va, nois! Vinga, obreria! Ara ho veurem què passa per allà. Vinga, va, l'última, va! Va! Vinga, obreria! Obreria! Vinga, va, nois! Va! Vinga,
Cristina! Vinga, va, fort ara, fort! Joder! Jo diria que va. Ja ho tenen.